Confraria Nostre Pare Jesús Nazareno. És una de les confraries més antigues de la Setmana Santa crevillentina, datant-se seus orígens del segle XVII. Segons la tradició, la primitiva imatge va ser portada des d'Itàlia per la duquessa d'Arcs en ocasió del viatge de la il·lustre dama a Roma per assistir a la canonització de Sant Gaetano. L'actual imatge va ser tallada per Mariano Benlliure el 1944, sent la primera de les 9 imatges o grups escultòrics que va realitzar l'escultor valencià per a Crevillent, una talla que va tindre un cost de 30.000 pessetes, import que es va recollir en la seva major part per diversos confrares, amics i veïns del barri vell. Fins i tot el mateix Marià Benlliure va contribuir amb 5.000 pessetes. La imatge participa en una de les cerimònies més destacades de la Setmana Santa crevillentina, les Tres Abraçades, movent el braç dret que posseeix articulat impartint la bendició als crevillentins.